balla el gandash, surt, no siguis tímid. Surt, que hi ha molta gent que vol escoltar la història del teu forat. Balla el gandash. El forat d'en Llangardaix. En Llangardaix tenia quatre potes, un avi molt alegre i dos ulls molt grans per mirar els núvols i els capgrossos. L'avi li havia ensenyat a xiular, a caçar grills i a jugar amb les cargolines. Una nit d'hivern, l'avi, que ja estava molt arrugat, va dir: "Me'n vaig, estic molt cansat." Se'n va anar a dormir i es va apagar molt a poc, com la flama d'una espelma. La mare Llangardaix, quan va veure el seu fill, li va dir suaument, amb molta pena: "S'ha mort l'avi." En Llangardaix es va posar molt trist. Va perdre les ganes de xiular, de caçar grills i de jugar amb les cargolines. Es va anar encongint en un racó fins quedar-se a la mida d'un cigronet. No deia res. La mare Llangardaix el va acaronar, li va donar sopeta calenta. Després el va anar estirant molt amorosament, primer les potetes, una darrere l'altra, després la cua. Quan va estar totalment estirat, el Llangardaix es va mirar i va descobrir que tenia un forat al cos. Es va espantar molt, va començar a plorar i va sortir corrent molt de pressa. Pel camí es va trobar amb un talp. El talp, que estava fent-se un túnel a terra, va treure el cap en sentir el plor del Llangardaix i li va preguntar: "Què et passa, Llangardaix?" "Que el meu avi, que estava ja molt arrugat, s'ha apagat com una espelma i m'ha sortit un forat al cos." "No et preocupis", va dir el talp, "jo et puc ajudar. Ompliré el forat amb la sorra del meu cau." I així ho va fer. Llangardaix, alleujat, li va donar les gràcies al talp i va seguir caminant. Però de sobte va començar a ploure. L'aigua es va colar pel forat, amarant la sorra i arrossegant-la fins a terra. En Llangardaix va mirar-se i va descobrir de nou el forat al seu cos. Va començar a plorar i va sortir corrent molt de pressa. Pel camí va trobar-se una abella. L'abella, que estava libant el pol·len d'unes flors, quan va sentir el plor de Llangardaix, li va preguntar: "Què et passa, Llangardaix?" "Que el meu avi, que estava molt arrugat, s'ha apagat com una espelma i m'ha sortit aquest forat al cos." "No et preocupis", va dir l'abella, "jo et puc ajudar. Ompliré el teu forat amb les flors dels pomers i els brucs." I així ho va fer. En Llangardaix, reconfortat, va donar les gràcies a l'abella i va seguir caminant. Però de sobte va bufar el vent del nord. El vent es va colar pel forat
i va escampar les flors pel camí. El llangardaix ja es va mirar i va descobrir que tenia de nou el forat al cos. Va començar a plorar i va sortir corrent molt de pressa. Pel camí es va trobar amb un mestre. El mestre, que escrivia comptes i contes a la seva llibreta, quan va sentir el plor del llangardaix, li va preguntar: "Què et passa, llangardaix?" "Que el meu avi, que estava ja molt arrugat, s'ha apagat com una espelma i m'ha sortit aquest forat al cos." "No et preocupis", va dir el mestre, "jo et puc ajudar. Ompliré el teu forat amb els papers de la meva llibreta." I així ho va fer. El llangardaix, animat, va agrair al mestre i va continuar caminant. Però de sobte va aparèixer un nen molt trapella. El nen va ficar la mà al forat i se'n va emportar els papers. El llangardaix es va mirar i va descobrir que tenia de nou el forat al cos. Va començar a plorar i a córrer molt de pressa. Pel camí es va trobar una ovella. L'ovella, que estava pasturant tranquil·lament al prat, quan va sentir el plor del llangardaix, li va preguntar: "Què et passa, llangardaix?" "Que el meu avi, que ja estava molt arrugat, s'ha apagat com una espelma i m'ha sortit aquest forat al cos." "No et preocupis", va dir l'ovella, "jo et puc ajudar. Ompliré el teu forat amb la meva llana." I així ho va fer. El llangardaix, molt content, li va donar les gràcies i va continuar caminant. Però de sobte va aparèixer un ratolí que tenia molt de fred. El ratolí, en veure la llana, la va agafar i se'n va fer una bufanda. El llangardaix es va mirar i va descobrir que tenia de nou el forat al cos. Després de perdre la sorra que li havia posat al tal, les flors de l'abella i els papers del mestre, ara perdia la llana de l'ovella. Ja no tenia ganes de córrer. Només plorava i plorava. L'àvia del llangardaix, que cosia sota un ametller proper, quan va sentir el plor del petit, li va preguntar: "Què et passa, cel meu?" "Que quan l'avi, que estava ja molt arrugat, s'ha apagat com una espelma i m'ha sortit aquest forat al cos." L'àvia, que estava també arrugada de tanta vida i que sabia molt de sargits i forats, va dir: "No et preocupis, reiet meu, jo sé com es cura aquest forat." Va buscar una camisa de l'avi, va tallar un trosset i, amb molt d'amor, el va cosir al forat del petit. El llangardaix es va mirar, va descobrir el sargit, es va emocionar i va recordar alegre el seu avi. Ja no li feia mal el forat. Ja no va plorar més. Només volia xiular, caçar grills i jugar amb les cargolines.